El treball en dades obertes fa que l'alumnat pugui treballar amb bases amb dades reals i, per tant, que treballi amb problemes que estan vinculats, per exemple, amb el medi ambient o la societat. I, per tant, els dona la possibilitat de poder elaborar un treball al llarg del temps que implica posar en actiu moltes habilitats. Des d'habilitats comunicatives, treball amb models matemàtics, els ajuda a formular hipòtesis i alhora també el fet de saber que això tindrà una recepció en un públic extern també els fa activar tot allò que és necessari a nivell de comunicació visual, comunicació oral i escrita. L'experiència bàsicament és el treball en equip, és l'estar, o sigui, tot el moment que passes amb els teus companys ajudant-nos entre nosaltres o preparant la presentació, amb els nervis de pujar a l'escenari, calmant-nos els uns als altres, com va, no tingui, que se't passaran els nervis, que ho farem molt bé, ja veuràs que no t'equivocaràs, frases d'aquestes, o el després del repte Barcelona de dades obertes, quan m'hem presentat a diferents jocs, com avui a la Generalitat. És això de dir, ui, anirem a la Generalitat, no... Com que t'intimida una mica, però després, clar, com que estàs amb els teus companys és com que vas més tranquil, perquè si tu se t'oblida una cosa, ells t'ajuden, o sigui, no vas sol. I això és molt important, jo crec. Doncs per nosaltres representa una lliçó. Lliçó de com enfocar les coses d'una manera diferent. Crec que és interessant del repte en molts aspectes. Si n'hagués de seleccionar pocs, diria que és un exemple molt clar de transversalitat i de combinar coses que són complementàries, com són doncs, diferents disciplines, col·laboració en equip, no deixar ningú enrere, paritat, hi ha molta representació femenina, però també tecnologia, més aspectes socials, tots els treballs han parlat de temes que li preocupen a la gent jove i crec que doncs, és una lliçó de dir bueno, una perspectiva holística a les coses i que les dades no només està bé per publicar-les, sinó que la clau és utilitzar-les i com s'utilitzen. I quan tu tens un objectiu en ment de com utilitzar-les i aquesta gent jove ho fa, doncs ho van iterant i és espectacular el resultat. Tu pots buscar una paraula clau i trobes moltíssims datasets, sobretot, o sigui, el gènere i t'ho classifiquen per barri, gènere, districte... Clar, jo crec que el que costa més va ser filtrar les dades, perquè, clar, has de dir què és el rellevant i què és el que no, i doncs això. A vegades costa determinar això, què és el que realment saps que vols que necessitaràs i el que realment no t'interessa, i això porta estona. Bastanta estona, sobretot amb els datasets que són molt llargs. I que òbviament vam tenir problemes, però bueno, mira, endavant i dir, vale, doncs si tenim això i tenim un problema, doncs anem per un altre camí més fàcil i així ja hem arribat doncs, a la nostra presentació i la nostra infografia. Bé, el treball en dades obertes ens obliga als centres educatius a fer un treball diferent al que havíem fet fins ara. És a dir, ja no pensem tant en matèries compartides i separades, sinó que ens obliga a un treball més interdisciplinar i, d'altra banda, permet a l'alumne un rol diferent, un rol en el que decideix i gestiona com evoluciona al llarg de tot un treball, que és llarg en el temps i que exigeix doncs, el desplegament de capacitats diverses. Si a mi em preguntes al principi que m'he ajudat, què t'esperaves? Hauria dit una cosa que segurament no semblen res, els mapes, però no només els mapes, jo crec que és més interessant el procés, les preguntes prèvies i les eines que han utilitzat i el futur, que crec que aquesta gent la gent jove doncs ara ho veurà diferent. Veu que té dret a accedir a unes dades, té dret a fer-se unes preguntes i té les eines per poder-les respondre i per publicar-les i venir aquí a explicar-nos-les i crec que això és molt positiu. I nosaltres, clar, ens havíem preparat molt bé perquè el nostre professor doncs, ens va explicar i ens va dir que havíem de fer moltes coses i havíem de fer un temps limitat, que clar, un projecte tan gran, limitar-ho a 5 minuts és molt, molt fort. No sabies com, per on començar, quina era la informació rellevant o quina no era, no? I doncs això, que vam arribar al final i ens vam dir nosaltres i vam quedar molt fort, perquè clar, començàvem pels tercers, després els primers i nosaltres així com, potser quedem pels tercers, potser segons, però tampoc per dir els primers. I doncs ens ha sorprès moltíssim. Però tots els companys allà dient-nos, no, que heu fet molt bé, que quedareu primers, i va, com, no, que... Sí.